Els adventistes, per mi hi ha una paraula que la diferencia sobretot respecte a les altres branques protestants, que hi ha moltes similituds. Una, així com molt evident, és el dissabte, no? Perquè és molt cridaner el dissabte en lloc del diumenge. I l'altra, l'èmfasi especial, que a mi m'agrada definir d'aquesta manera, és l'èmfasi que se'l fa a l'esperança, no? A que hi ha esperança més enllà, una esperança transcendental, i això d'alguna manera et vertebra i et fa tirar endavant religiosament, inclús. M'agrada definir-ho, més que com ho definiríem potser d'una manera com més normativa, m'agrada pensar d'aquesta manera. És un dia per deixar de ser el que fas per fer el que ets. No? És una frase que l'he fet com molt meva. És un dia més per ser que per fer. No? Durant la setmana estem les nostres feines, les nostres tasques, a vegades ni ens adonem de qui som, i el dissabte és un dia per descansar i d'alguna manera dir, mira, jo sóc l'Isaac, sóc aquesta persona, tinc aquestes relacions que són el que em defineixen. Jo el visc d'una manera una mica... Tinc unes pinzelles molt particulars meves, que poca gent fa. Jo m'agrada anar el dissabte al matí a la piscina. Abans de venir aquí a l'església, jo vinc aquí a l'església d'Urgell, és l'església central de Barcelona, i és una cosa una mica friqui, però m'agrada fer oració a la piscina. Un moment de reflexió, no sé, dins de l'aigua, potser té un símbol del baptisme, jo què sé, no ho sé, però m'agrada, m'atrau i em relaxa. És d'alguna manera el gran misteri d'aquesta vida, que precisament és la mort, veure que la gent se'n va, doncs pensar que això no és el tot, que molt bé la persona descansa quan mor, però que hi ha alguna cosa més enllà, que algun dia descobrirem, que òbviament és una cosa que científicament no podem provar, però que és la nostra esperança, que és una mica l'esperança que a tots ens agradaria, que això no s'acabés aquí. Jo estava a la universitat, vaig estudiar física, després vaig fer el doctorat en física i el meu somni de petit era ser professor d'universitat. Però vaig veure que la situació no era senzilla i després d'un temps amb diferents contractes, etc., va sorgir la possibilitat de venir aquí a l'escola, que és una escola adventista i és a l'escola on jo vaig estudiar i on el meu pare inclús havia estudiat, i va sorgir una plaça que a més era professor de matemàtiques i vaig decidir entrar-hi. Jo volia ser educador, m'agrada ensenyar, m'agrada molt parlar i a més m'agraden les matemàtiques, m'agrada la física i és una feina que m'agrada. Jo veig dues coses. Una, la familiaritat. Com és una escola petita, ens acabem coneixent tot i hi ha com una familiaritat molt gran entre professors, entre alumnes i professors, ens acabem coneixent molt. Això jo ho veig una cosa molt bona, que després quan vas a un institut més gran, etc., ets un número, no ets la persona amb noms i cognoms, etc. I després hi ha una cosa que ha destacat molt aquesta escola des de fa molts anys, és la multiculturalitat. Tenim alumnes de molts llocs diferents del món i el que m'agrada més és veure un xinès abraçat amb un ucraïnès o un filipí amb un sud-americà, i veure que les barreres culturals que són tan grans en aquest món, d'alguna manera, en un ambient així tan familiar, etc., i segurament la part religiosa afecta, també, en el sentit positiu, que s'intenten transmetre uns valors, s'intenta donar una pau religiosa, acaba generant coses que realment a vegades són inclús curioses, i això és molt bonic. I tenim aquesta sort, que és una sort al principi complicada de treballar-hi, Tenir gent de tants països, a vegades tens el problema de que parles en català i al principi els que són recent vinguts, els nouvinguts, els hi costa, etc. Però també és un repte i és una curiositat que tenim, que som de les escoles més multiculturals que hi ha a Catalunya, segur. Clar, això és complicadíssim. Cada professor intenta portar el millor, No sé, jo sempre intento inculcar el bon rotllo, que crec que és un valor, encara que soni com una expressió molt col·loquial, el valor de l'amistat, el valor de l'esforç, també, i múltiples valors que intentes que siguin els teus i quan ets professor ets una pantalla, vull dir, no pots simular gaire perquè els nens et capten en seguida.
Tinc amics de diferents sectors. Sí que és veritat que els meus millors amics són de l'església, no? Perquè són moltes experiències conviscudes i ja et dic, cada divendres ens reunim, els dissabtes també molts cops fem coses i, ostres, és que són amics amb què hem conviscut moltes coses, no? Molts anys. La meva mare és adventista, el meu pare ho va ser, però des de fa molts anys ja no ho és. I després dels meus 4 avis, 3 ho han estat. Clar, en realitat no ho esculls, vull dir, des de petit ho vius i en cert sentit doncs, ho heredes, no? Però sí que és veritat que quan et fas gran, realment si acabes sent la religió dels teus pares allò és una fal·làcia, no? Has de viure la teva pròpia conversió, no? Diguéssim. Llavors, en cert sentit, jo amb els anys he anat madurant molt la meva fe, és diferent de la fe de la meva mare i dels meus avis perquè és la meva, no? I llavors en aquest sentit sí que puc dir que no estic vivint la religió de la meva família, sinó que estic vivint la meva pròpia religió, si no seria una cosa caduca. Constantment. Jo és que crec que la fe i el dubte coexisteixen, si no, no és fe, si no acaba sent una cosa que ni et planteges, vull dir, una cosa és dir, això és una cadira, i és indubtable que és una cadira perquè li hem posat aquest mot, etc. Però les qüestions transcendentals totes són dubtables i constantment hi ha el dubte i és necessari que hi hagi. Però fas un salt més enllà, no? Dius, vale, ho dubto, però hi faig un salt i hi crec. Més que crisi de fe, les fes estan mutant, en cert sentit. Vull dir, ara hi ha religiositats noves, molt diferents, molt més laxes, que les pots viure doncs, en un gimnàs practicant ioga o les pots viure a casa veient el futbol. Llavors han mutat molt aquestes religiositats. Llavors les religions més instituïdes i més formals van a la baixa. Això es veu en el món catòlic, clarament, no? Pim-pom em desestressa moltíssim. O sigui, més que pensar, em fa no pensar i em desestressa brutal. Quan començo a fer 4 picades i les 4 entren i tal, és un desestrès increïble. I la veritat és que he fet molt bons amics. Vull dir, el món del ping-pong m'ha portat moltíssimes amistats, moments increïbles. I tot i que ara no estic en actiu perquè he volgut fer doncs, triatlons, carreres, mitges maratons, etc. El món del ping-pong sempre està allà. Va començar que la meva mare era professora de música a una institució que tenia una secció de tenis taula. Llavors jo em quedava, quan era un nen petit, em quedava davant de la finestra que juguen els nens a ping-pong, em quedava embadalit. Llavors, al final, els meus pares em van dir, bueno, doncs t'apuntem. Des de fa bastants anys, des que visc al pis com visc ara, que ja fa 8 anys, no he tingut tele. I no és en plan, és que ets un taliban, que no tal, no sé, no... La tele no m'aportava gaire cosa i menys havent-hi l'internet, etc., que vulguis o no, és una mica el futur, no? Cadascú fa la tele a la carta. Aleshores, ràdio sí que els últims anys, i era una cosa que sempre em reia dels meus pares, que deia, iaios, que escolta la ràdio, ara l'escolto jo, no? Els matins sempre intento escoltar les notícies, RAC1 normalment, i després m'agraden molt els programes d'humor, sobretot de la ràdio. Escolto molt La Competència i un altre programa de la SER que es diu La Vida Moderna. M'agrada sobretot l'assaig. Llegeixo molt assaig filosòfic i teològic. És el que més m'agrada, llibres de teologia i filosofia doncs, de diversos autors que m'agraden, que els segueixo i que em generen aquesta espiritualitat que realment m'aporta. Dins de l'adventisme, per això són bastant pioners a nivell de l'alimentació saludable, de vegetarianisme. Hi ha hagut molts articles pro al vegetarianisme des de fa molts anys i ara és una cosa que està molt de moda en una ciutat gran. Jo no soc vegetarià, però sí que és veritat que intento menjar poca carn i poc peix. De fet, a casa no em cuino.